Sí. També. Val, doncs també gràcies a l'escola i jo no m'estic de dir també gràcies als que esteu aquí escoltant, perquè ja és dur estar aquí, però si sobres no pots fer ni suggeriments ni preguntes, doncs encara la situació es complica. De tota manera, segur que l'escola us passarà també les nostres adreces per si sí, algú volgués traslladar alguna cosa. Jo intentaré ser clara en l'explicació i intentar resoldre els dubtes que possiblement tingueu i bueno, no puguem expressar. En qualsevol cas, partim del que ja se'ns ha dit en la primera ponència. Jo diria també, o insistiria en que potser la principal característica d'aquesta reforma amb incidència competencial, que és el tema que jo us he d'explicar ara, és aquesta voluntat codificadora. És a dir, no trobem grans canvis, i efectivament hi ha canvis útils, però no penseu que en aquest cas ens trobem en la mateixa situació que ens trobàvem els que hi érem de la llei 3092, no? Que realment sí era un canvi, sí que ens va obligar doncs, a introduir nous conceptes, a entendre de nou el procediment a l'hora d'aplicar-lo i executar-lo com a funcionaris que molts de nosaltres som, sinó que potser els canvis són més útils i no hi ha un gran canvi de sistema. El que sí que hi ha és la voluntat de fer un text, o en aquest cas dos textos, no? Tot el dret administratiu, tant de procediment com de règim, amb dues úniques normes, no? De tal manera que això ja d'entrada ens provoca unes certes sospites d'afectació competencial, és a dir, regulacions que fins ara ja existien, però només eren aplicables, ja s'ha dit, en l'àmbit de l'administració estatal, ara passen a ser aplicables a totes les administracions. I això limita la capacitat d'organitzar-te, de modular-te, de desenvolupar aquelles competències que tens en aquests àmbits. Però ja veurem fins quin punt ens ho limita i fins quin punt aquesta afectació es produeix. Però ja d'entrada, el fet que sigui una norma que introdueixi previsions que fins ara no eren aplicables, crea aquesta sospita sobre l'afectació competencial. Una altra de les característiques que també s'ha dit és la voluntat de separar procediment i règim jurídic. Una voluntat que jo diria que finalment tampoc és que s'assoleixi plenament, eh? Hi ha una certa confusió en les dues normes, alguna entra en aspectes de l'altra i a més provoca en els que hem d'aplicar les normes també una dificultat en la seva aplicació, perquè haurem de treballar sempre amb els dos textos, no? O sovint amb els dos textos, de tal manera que jo us aconsello ja que els grapeu junts i ho tingueu junt, perquè clar, has d'anar aquí i allà. Però bueno, aquesta separació entre procediment i règim jurídic des d'un punt de vista competencial, doncs en principi podríem pensar que ens facilita l'anàlisi competencial. I per què ens el facilita? Perquè efectivament procediment i règim jurídic són dos àmbits de competència en els que l'Estat, i per tant també les comunitats autònomes, tenen diferent abast. Si mentre en procediment, i després parlarem més detall sobre això, el que correspon a l'Estat és establir el procediment comú, les regles generals del procediment, la validesa dels actes, l'eficàcia, sistema de recursos, com s'adopten els actes administratius. En matèria de règim jurídic, el que correspon a l'Estat és l'establiment de les bases del règim jurídic. D'acord? Per tant, hi ha el concepte de bases, de normativa bàsica, que ens porta a la necessitat de preveure un desplegament normatiu per part de les comunitats autònomes, on completar aquells principis que com a bases s'estableixen i que ens deixa un àmbit per la regulació autonòmica. Doncs, bé, doncs en tant que un és procediment i l'altre és règim jurídic, a l'hora de jugar amb els diferents àmbits, això en principi ens ho podria facilitar. Ja us dic jo que tampoc massa. Però bueno, un altre, també s'ha dit, un altre element, és introdueix en l'àmbit del procediment administratiu, però també en el règim jurídic, l'ús dels mitjans electrònics. Doncs bé, aquesta introducció en principi no hauria de tenir una afectació competencial. Sigui com sigui, que actuï l'administració, ho faci pel sistema que podríem anomenar tradicional, ho faci pel sistema d'incorporació dels mitjans electrònics, no definitiva, incorporació dels mitjans electrònics, no hauria de l'instrument que usa l'administració afectar el sistema de competències. Però ja veurem que això tampoc és que sigui així. Sovint l'ús dels mitjans electrònics, la introducció d'instruments d'accés o de comunicació electrònica tant entre les administracions com entre les administracions i els ciutadans, ha estat
usat com una tècnica per intentar una mica recentralitzar, no, de determinats instruments, i ja veurem com ha passat també en aquest cas. Un tercer element és la voluntat de simplificació administrativa, no? També s'ha manifestat que aquí hi ha aquesta voluntat. Bé, doncs la voluntat de simplificació administrativa no l'hauríem de qüestionar, és una voluntat que hauria de ser compartida de totes les administracions i, per tant, en principi, res caldria dir en aquest aspecte. Però ja veurem que tampoc és així. Aquesta voluntat de simplificació ha servit també per introduir, en alguns casos, elements que ja hi eren de recentralització, de control de l'administració estatal sobre la resta d'administracions. I el quart punt, aquest només aplicable en relació a la llei de procediment administratiu, la introducció d'una regulació pròpia de la iniciativa legislativa i de la potestat reglamentària. Bueno, aquest és un aspecte que jo crec que és altament criticable, també s'ha dit, i veurem fins a quin punt això també ens afecta allò que més que un procediment administratiu és una funció del govern, no? La iniciativa legislativa i la potestat reglamentària, a la que és cert té un abast de caràcter procedimental, no? L'adopció de normes es fa a través d'un procediment seguint unes pautes, però no això ho converteix en un procediment sobre el que l'Estat pugui exercir la seva competència de procediment, de pautes generals del procediment administratiu comú. Si parlem específicament del règim jurídic, també hi ha un element que jo us voldria destacar, i és que, i també ja s'ha dit, que s'al·lega la voluntat de fer un text complet per posar fi a aquesta dispersió normativa que justifica l'activació del legislador. Doncs bé, aquesta dispersió normativa és pretesa, no és tal, no? Ja hem dit, en el marc de l'Estat està en la LOFAGE i, per tant, ja l'Estat tenia el seu propi text. És veritat que després van crear lleis d'agències i tal, i en l'àmbit de les comunitats autònomes i local també ja hi havia un marc regulatori. Per tant, no era necessàriament tan dispers. I d'altra banda, també ens hauríem de plantejar si la dispersió en si mateixa és algo dolent, no? A vegades pot ser fins i tot poc, però bueno. El que no és bo, en qualsevol cas, és la inseguretat jurídica. Això és cert, no? Després, també en l'àmbit del règim jurídic, també dic que introdueix regles que estan més basades en principis pressupostaris que no d'eficàcia de la pròpia administració, no? Ven les normes com unes normes que pretenen l'eficàcia de l'administració i sovint després acaba adoptant normes, mesures, regles que més que perseguir l'eficàcia de l'administració sembla que tenen aquella una preocupació pressupostària, no? De contenció de la despesa, que respon també, suposo, a una situació econòmica que s'ha anat traslladant als diferents àmbits de l'administració. Doncs bé, aquest seria el plantejament general, no? I bé, doncs aquest plantejament que l'Estat fa, amb quins títols competencials els basa? Doncs els basa en tres títols competencials, el 149.18, el 149.13 i el 149.14. Doncs què ens diu el 149.18 de la Constitució? Que seria el títol principal quan s'analitza tant una llei de procediment com una llei de règim jurídic. Diu que correspon a l'Estat les bases del règim jurídic de les administracions públiques i del règim estatutari dels seus funcionaris. Aquest concepte de base. Diu, les quals garantiran, en qualsevol cas, als administrats un tractament comú davant d'elles. És a dir, a l'Estat li correspon unes bases, però unes bases orientades a una finalitat. Quina és aquesta finalitat? Un tractament comú. Un tractament comú que no ha d'esgotar el marc normatiu, sinó que ha de fixar aquells mínims comuns que defineixin la situació de l'administrat o del funcionari en el cas del règim estatutari. D'altra banda, li correspon al procediment administratiu comú. En aquest cas ja no són bases, sinó la definició de les regles generals del procediment. Sens perjudici de les especialitats derivades de l'organització pròpia de les comunitats autònomes. Per tant, admet que aquí també s'ha de deixar un marge a les comunitats autònomes perquè puguin establir les seves especialitats. I bàsicament, quines especialitats? Després ho veurem amb major detall. Aquelles deriven dels àmbits materials de competència de les comunitats autònomes. Hi ha un procediment comú, però en cada àmbit material es poden establir especialitats del procediment que s'ajusten a aquella
finalitat que es pretén en aquell marc substantiu, aquelles normes i regles que més s'adequen a l'àmbit material al que ens referim. No seria el mateix actuacions en turisme, en comerç, en cultura, no? En diferents àmbits de l'actuació administrativa. Li correspon a més la legislació sobre expropiació forçosa, bàsica de contractes i concessions i el sistema de responsabilitat de totes les administracions públiques. Aquest seria el gran, diguem, paraigua sobre el que s'aixopluguen, no? Les reformes que introdueixen aquestes lleis. A més, s'introdueix dos títols més. El 149.13, que és bases i coordinació de la planificació general de l'activitat econòmica, un títol que l'Estat ve usant per tot i que el Tribunal Constitucional li admet, no? En principi, hauria de ser la coordinació, l'establiment de la coordinació general de l'economia. El Tribunal Constitucional ha admès també que pugui entrar en coordinació, en la coordinació, en la definició de determinats sectors concrets de l'economia, però realment a mi em fa molt estrany pensar que d'aquestes regles o d'aquestes normes se'n pugui extreure cap regulació d'un sector concret de l'economia. No? A mi i al Consell d'Estat, no? Realment en aquest cas ja ho ha dit, el Consell d'Estat ha estat molt dur amb l'avantprojecte i que en gran part ha quedat plasmat amb alguns retocs que va haver-hi en el projecte i per tant jo finalment aprovat i en la llei finalment aprovada, perdoneu, però en tot cas jo us recomano també que feu una lectura dels dictàmens del Consell d'Estat, que és cert que són densos, no? Però que en aquest cas són força interessants i si més no amb la part general us poden donar molt bé una idea de fins quin punt es pot ser crític amb aquests textos normatius. I l'altre títol és el 149.14. Aquest es refereix a la Hisenda General i al deute de l'Estat. Bé, també se'ns fa molt difícil, no? El Tribunal Constitucional ha donat contingut amb aquest títol competenciat i ha dit que amb aquest títol li permet a l'Estat regular la Hisenda General i la coordinació de les altres hisendes des d'un punt de vista de despesa i des d'un punt de vista d'ingressos, el que permet a l'Estat establir el sistema tributari conjunt, no? Les regles que configuren el nostre sistema tributari. Bé, en règim jurídic, en procediment administratiu, aquesta regla té poc encaix. No? És cert que jo us he dit abans que alguna de les mesures previstes tenia més que una voluntat d'eficàcia, una voluntat de contenció de despesa. Però una cosa és que l'actuació de l'administració afecta la despesa pública i pot tenir una incidència en la despesa pública, no? Com s'organitza, com actua l'administració, i una altra és que aquesta vinculació entre administració i despesa pugui donar a avalar l'ús del títol competencial del 149.14, sobretot quan l'Estat té el 149.18, que li serveix, almenys que marcaria quines funcions li corresponen. I ara entrem, si us sembla, en aspectes, jo diria primer en la definició de què pot fer l'Estat en procediment administratiu comú i després en règim jurídic i després ja veurem què és el que ha fet i en què no s'ha ajustat o en què entenem que pot no haver-se ajustat. Doncs bé, respecte a la competència estatal en matèria de procediment administratiu comú, la definició més completa de què entès el Tribunal Constitucional per aquesta competència, en tant que assumeix i reprodueix gran part de la doctrina anterior, ens la dona la sentència del Tribunal Constitucional 166/2014. En aquesta sentència resum quin és l'abast, el contingut de la competència estatal. I diu, com ja us he avançat abans, que li correspon principalment establir l'estructura general de tots els procediments administratius d'acord amb els principis constitucionals. Té un límit, que és, ha de fer-ho transposant d'alguna manera, incorporant al procediment aquells principis que en relació al procediment administratiu estan en el text constitucional. I també li correspon l'elaboració dels actes administratius, els requisits d'eficàcia, de validesa, la revisió, l'execució. Doncs bé, però del procediment comú. Per tant, el Tribunal Constitucional ha dit no li correspon afectar les competències organitzatives de l'administració, no pot incidir en com s'organitza l'administració per actuar, no pot tampoc imposar el control sobre l'actuació administrativa d'òrgans de l'Estat respecte a l'actuació administrativa d'altres administracions i tampoc pot senyalar com s'han d'exercir les competències. Doncs bé, aquest seria l'aproximació al títol competencial de l'Estat. Però aquesta aproximació no seria
no hi ha complerta, perquè tampoc pretén ser complerta, però no seria exacta o deixaria de banda un element important si no tinguem sempre en compte també una altra sentència del Tribunal Constitucional, que és la sentència 130/2013 en l'àmbit de les subvencions. I què ens diu aquesta sentència? Diu, bé, és cert que l'Estat té competència per establir el procediment comú i els procediments ratione matèria corresponen a les comunitats autònomes en aquells àmbits materials que disposen de competència. Però hi ha procediments que no són el comú, sinó són procediments especials, si s'integrarien en aquella competència estatal de procediment comú. Com, per exemple, el procediment de subvencions. I apunta també la possibilitat de que sigui així també amb el procediment sancionador. No? Diu, bueno, són procediments que no serien procediment comú estrictament, tampoc són procediments relatius a matèria, no? Sinó que és un marc que estableix el procediment comú de subvencions. No? I amb això habilita la constitucionalitat de la llei de subvencions que va ser impugnada per diverses comunitats autònomes. Què passa amb la competència en matèria de règim jurídic? Va. És la competència en matèria de règim jurídic. Aquí també la sentència que d'alguna manera marca la pauta de que s'entén quin és l'abast de l'Estat en la competència en matèria de règim jurídic és molt antiga. És la sentència 32/1981. Quan es va plantejar per primera vegada, això és quan la Generalitat de Catalunya va fer el primer intent de afectar, diguem, la situació de les diputacions provincials, no? Per veure com encaixaven amb la idea que des de la Generalitat es tenia de com s'havia d'articular a Catalunya, no? L'administració local. Doncs el primer problema que es va plantejar és què entenem per règim jurídic, no? Per què? Perquè hi havia dues concepcions de règim jurídic clarament diferenciades i que cap ha estat considerada com a vàlida per Tribunal Constitucional. Una idea del règim jurídic que era la que defensava l'Estat, no, en aquell moment, i deia, és que el règim jurídic és tot el dret administratiu. I diu, bueno, clar, llavors tot, no? Tot, no? Què queda? No queda res, no? És a dir, llavors fer les bases de tot el dret administratiu. No? És una comprensió del règim jurídic realment àmplia, no? Per altra banda, la Generalitat de Catalunya defensava una concepció del règim jurídic escassa. Deia, només el règim de recursos. Tampoc. I el Tribunal Constitucional va dir, no, escolti, el règim jurídic, el que és, són les regles bàsiques sobre aspectes organitzatius i de funcionament de les administracions. És aquest el contingut propi del que és règim jurídic. Regles bàsiques d'organització i funcionament de les administracions públiques. Regles bàsiques que, òbviament, en el cas de les comunitats autònomes, també en els àmbits locals, han de, d'alguna manera, articular-se amb el que sigui la definició de com s'organitzen les altres administracions, la seva capacitat d'organitzar-se a partir d'aquestes regles bàsiques de funcionament. D'acord? Aquest seria el marc. I va afegir, en tot cas, també hem de tenir en compte que aquestes regles bàsiques podran tenir major o menor intensitat en funció aquesta organització tingui una afectació més intensa respecte als ciutadans o tingui una afectació més interna de la pròpia administració. En allò on la implicació del ciutadà, l'afectació a les actuacions, als drets dels ciutadans, a la posició del ciutadà davant de l'administració és més intensa, les bases, recordeu, un tractament comú, les bases poden ser més amples. En allò que sigui purament com t'organitzes tu, administració, dins del teu entramat sempre hi haurà una afectació als ciutadans directa, però quan no sigui directa, les bases hauran de tenir un contingut menor. De tota manera, aquesta claretat en la que es manifestava el Tribunal Constitucional ha quedat una mica matisada en una sentència, la 130/2013, que afegeix un element que després jo crec que el legislador ha usat, perquè ha dit, i també règim jurídic, tot allò que tingui a veure amb com s'organitza, com actua l'administració, que persegueixi una finalitat que no pot ser bastable per les comunitats autònomes. No? Bueno, això ja és més imprecís. No? Quan la finalitat que es pretén amb aquella regulació no la poden adoptar les diferents comunitats autònomes, sinó que s'ha d'anar
amb un estadi superior, també podria fer-ho l'Estat des d'aquestes bases. Bueno, hi ha un cert element d'incertesa. Doncs bé, amb aquests elements, en aquest panorama del contingut del que entenem per bases en règim jurídic i perquè s'entén per procediment administratiu des d'un punt de vista competencial, us afegiré un nou element que també hem de tenir en consideració i que d'alguna manera apuntava en la introducció. Bé, ara ja sabem que, més o menys quin pot ser el contingut de les bases, quin és el contingut de les regles generals del procediment comú. Ara ens preguntem, bé, i el concepte material de bases, no? Allò que és bàsic a l'hora de contrastar, no? De trobar-te amb un article de la llei i dir, bueno, però això és bàsic o no és bàsic, i això són regles generals o no són regles generals. A vegades no és tan fàcil. I n'hi ha la temptació sovint de dir, llavors, que abans no hi era, no? En l'anterior regulació això no hi era, no? És a, per exemple, en matèria de procediment sancionador. Principis de la llei 30, però el reglament de procediment sancionador, un aplicable a l'administració estatal i un altre que la Generalitat Autònoma de Catalunya, la Comunitat Autònoma de Catalunya, havia adoptat en l'àmbit de les seves competències. No? I dius, bueno, clar, ara t'està incorporant en el text de la llei el procediment detallat que tenia en el seu reglament. Això no el pas és. No? Bueno, el Tribunal Constitucional també ha dit, un moment, les bases poden canviar. Correspon al legislador en cada moment determinar fins on arribo i on em quedo. De tal manera que no sempre dotar de major contingut normatiu les bases ha estat considerat una afectació competencial i mai ho ha estat per si mateix, sinó perquè realment siguis capaç d'argumentar que aquell contingut no et permet un desplegament, que és el que importa, de les teves competències pròpies, un desplegament, una política pròpia en aquest àmbit material, que és allò que justifica i d'alguna manera la capacitat d'autogovern que tens comunitat autònoma en aquells àmbits que corresponen a la teva competència. Per tant, hem de ser molt cautelosos en dir aquest reglament era per l'Estat, aquest instrument era per l'Estat i ara ens l'ha incorporat a tots. Doncs això no és bàsic. No és tan fàcil, tant de bo fos tan senzill. No? Simplement el que sí posa de manifest, i això és evident, és que la sensibilitat sobre la capacitat de desplegar de maneres diferents aquells principis és menor, en tant que tu li dotes de major contingut bàsic o aparentment bàsic a la regulació normativa. Doncs bé, en tant així, entrem en aspectes concrets i comencem per la llei 39/2015. Jo us he dit abans que no té una voluntat innovadora, que en principi és la llei que regularia les relacions entre l'administració i ciutadans, per tant les relacions a testa, i que potser amb el que ens hem de fixar nosaltres és això, amb tres elements. No? Com incorpora la tramitació electrònica, que com incorpora el procediment sancionador i el procediment de responsabilitat patrimonial, ja d'entrada criticar i ja s'ha dit que tracti d'ells com a simples especialitats en el procediment comú i no com a procediments en una substantivitat pròpia. Això encara és més evident en l'àmbit de la responsabilitat patrimonial quan la pròpia Constitució s'hi refereix expressament, no? Com a sistema de responsabilitat, i això és obviat pel legislador. I després els aspectes referits a la iniciativa legislativa i la potestat reglamentària. Pel que fa als mitjans electrònics, incorpora les previsions de la llei 11/2007, però també del reglament 1671/2009, i efectivament incorpora també altres normes de desplegament que l'Estat havia anat adoptant al seu àmbit, determinats registres, determinats instruments referits als mitjans electrònics que l'Estat havia incorporat, venia usant i ara els traslada a totes les administracions. Això ja podria comportar una afectació a les competències de la Generalitat en organització administrativa, 150, en procediment administratiu, 159, i en funció pública, 136, tots de l'Estatut d'Autonomia. Doncs bé, comencem. Quins són els preceptes concrets que ens plantegen dubtes competencials? El primer,
el registre d'apoderaments. L'article 6 de la llei preveu que les administracions totes han de crear un registre d'apoderaments. En aquest registre d'apoderaments és, no se sent? No, res. Ai, bueno. Vale. Ah, vale, vale. Bueno, ara ja sí, no? Va, era massa. Bueno, un registre d'apoderaments en el que s'inscriguen tots els poders que un interessat dona per tal de poder actuar davant de l'administració i reconeix que aquests poders poden ser per actuar a totes les administracions, per actuar en un àmbit concret, per fer una actuació concreta, és a dir, que poden tenir un diferent contingut. Bé, res a dir en la creació del registre. Ens podríem qüestionar si estem davant de procediment o règim jurídic, però bueno, res a dir en la fet que hagis de crear un registre. El que sí podria ser o és més qüestionable és que el propi article preveu que quan aquests poders són vàlids per totes les administracions, el model l'ha d'adoptar el Ministeri d'Hisenda i establirà el model del poder que s'ha d'inscriure, les dades que ha de contenir. No? Això realment és una afectació competencial, però a més de ser una afectació competencial, que és el que ens importa i des d'un punt de vista d'anàlisi de competència, no resulta gens eficaç i operatiu. Fins ara, l'Estat tenia ja un registre d'apoderaments, però havia permès que fos cada ministeri el que establís els models, perquè era molt conscient que en cada àmbit material les dades que tu necessites que constin en els poders per poder actuar, les dades que tu necessites conèixer com a administració perquè realment aquest registre sigui eficaç i respongui a allò que es pretén, que és que no necessàriament hagis de presentar poders en cada moment, depenien de l'àmbit material sobre el qual es volgués actuar. Doncs bé, aquesta idea s'abandona i sí, jo em vaig retirant, això, però bueno, aquesta idea s'abandona i ara, quan es vulgui fer poders per actuar davant de totes les administracions, ara s'ha de seguir el model que estableixi l'Estat a través del Ministeri. Bé, això sí que superaria a l'àmbit d'allò que és bàsic i no deixaré cap marge d'actuació a l'administració. Un altre dels articles que ens planteja problemes és el sistema d'identificació electrònica i la firma electrònica, articles 9 i 10. Preveu que si cada administració pot escollir els sistemes d'identificació electrònica i de firma electrònica que considera més adequats d'aquells que donen garanties suficients. Ara, un cop escollit el que tu consideris com a administració, que és el que et dona més seguretat, el que tu creus que s'ha d'usar en les relacions amb aquesta administració, l'acceptació de qualsevol d'ells implica considerar vàlides els que hagi acceptat l'administració estatal. Sempre els que hagi acceptat l'administració estatal. Per tant, aquella capacitat que tens tu per decidir que ens acceptes, en el fons estàs acceptant necessàriament també els de l'administració estatal i no passa al revés. És a dir, l'administració estatal no acceptaria o no té per què acceptar com a vàlids, o almenys la llei no li obliga, aquells que cada administració dins del marc de garanties suficients hagi considerat adequat. Per tant, no hi és aquesta reciprocitat. Un altre dels articles que ens planteja dubtes d'afectació competencial és l'article 14.2. Aquest article obliga els funcionaris que actuen en procediments administratius, per tant, s'intenta vincular per aquesta actuació dins d'un marc d'un procediment, no? A usar els mitjans electrònics en la relació amb l'administració. Clar, aquest principi també podria comportar una certa afectació competencial i així ho senyala el Consell de Garanties Estatutàries perquè, diu, d'alguna manera estàs establint un deure i un dret en un marc que és el marc dels drets i deures dels funcionaris públics que no sembla que tingui aquest caràcter de bàsic. Hauria de ser la pròpia administració la que decidís en funció dels seus mitjans i de la seva capacitat com i quan es té aquesta obligació de que els seus funcionaris es relacionin amb ella a través dels mitjans electrònics. Però potser l'afectació més clara en el marc dels usos de mitjans electrònics en les relacions entre administracions estigui en la disposició addicional segona quan parla de l'adhesió a les plataformes estatals. Allà, en aquesta, es preveu la possibilitat de que les administracions optin per adherir-se a les plataformes electròniques creades per l'Estat voluntàriament, si això ho estimen oportú. O poden, per tant, es podem entendre que poden crear les seves plataformes. Ara,
només les podran crear si justifiquen davant del Ministeri d'Hisenda que és més eficient que no adherir-se a l'estatal. Bueno, això és un condicionant de la teva capacitat d'organització. A més, es fa difícil de pensar que sigui més eficient des del punt de vista econòmic crear-ne una amb el cost que té que adherir-se a una que ja està creada. Vull dir, difícilment no pot justificar quan el criteri de justificació és purament econòmic, no? D'adequació millor a la teva manera de configurar i d'entendre l'administració. Saltem dels mitjans electrònics i anem a dins de l'àmbit del que seria el procediment administratiu, la regulació del procediment administratiu. Aquí la principal afectació competencial, perquè també hem dit que no hi ha excessius canvis amb la regulació, és es donen a l'article 44. L'article 44 parla de la garantia de la publicitat de les notificacions i en concret d'aquelles notificacions que es fan quan l'interessat és desconegut, quan s'ignora el lloc de la notificació o bé quan s'intenta i no és possible. Doncs bé, la llei incorpora una previsió que ja havia estat incorporada a l'article 59, apartat 5 de la llei 3092 per la llei 15/2014 i és que les notificacions s'han de fer necessàriament en el BOE. I els altres sistemes en el BOE i a través del Boletí Oficial de l'Estat. I els altres sistemes de notificació previstos abans de la incorporació de la llei 15/2014, és a dir, en el cas dels ajuntaments, el tauler d'anuncis, el Boletí de la província, en el cas de la Generalitat, el Diari Oficial de la Generalitat, seran merament facultatives, però la que realment dotarà d'eficàcia aquella notificació, que és el que realment es pretén amb les notificacions edictals, serà la publicació en el BOE. 10 minuts, anem fatal. Bueno, ja corro molt, només dius-se que, clar, això d'una banda contradiu la doctrina del Tribunal Constitucional de que no és possible que un òrgan estatal intervingui en un procediment d'una administració que no sigui la pròpia de l'Estat, perquè serà l'agència estatal la que decidirà quan es publica, com es publica, no? I per tant, l'eficàcia del teu acte quedarà condicionada a l'actuació d'un altre. Però és que, a més, hi ha un element per mi molt més important, i és que d'alguna manera desprecia allò que signifiquen els boletins oficials de les comunitats autònomes i de les diferents administracions. És la manera en què s'expressen aquestes administracions i és el seu instrument en el que es visualitzen, en el que d'alguna manera publiciten els seus actes, forma part de la seva capacitat d'autonomia política i privar d'aquest contingut als diaris oficials, doncs té una major transcendència que la que simplement seria la de simplificar que tothom pugui a través del BOE conèixer les notificacions que se li fan. Respecte al procediment sancionador, també una voluntat codificadora que ja us anuncio ara que el Consell de Garanties Estatutàries no ha trobat que comporti una afectació competencial el fet de donar major densitat a la regulació del procediment administratiu. I jo només en aquest cas creparia, no sé si es pot dir, del que diu el Consell de Garanties en un àmbit molt concret. I és que si vosaltres mireu la regulació que se'n fa en l'article 85, veureu que preveu el que es denominaria com clemència, no? Que és la possibilitat de que quan encara està en una fase molt inicial, el procediment sancionador, doncs tu puguis col·laborar en la investigació. Llavors això comporta o que quedis exempt de la sanció o que se't rebaixi la sanció en funció de les fases. Bueno, aquesta no és una novetat en el dret administratiu, en determinats àmbits, sí, en l'àmbit de la competència s'ha establert, no? Però jo crec que, en definitiva, és dubtós que això pugui considerar-se procedent comú i que no comporti una clara afectació dels àmbits materials, perquè hauria de ser aquell que és competent per la regulació de l'àmbit material el que pogués valorar fins quin punt això afecta el que pretén amb la política en aquell àmbit. És a dir, si realment la previsió d'això no estaria afectant en la previsió de com vols o com orientes tu el procediment sancionador, quina finalitat li vols donar al procediment sancionador d'aquell àmbit i per què t'obliga a que apliquis aquesta regla. Per tant, realment podria estar-ho condicionant. El procediment de responsabilitat patrimonial incorpora el reglament, que ja era bàsic, però aquesta major densitat no comportaria cap objecció de constitucionalitat. En l'elaboració de normes i disposicions, molt ràpidament també,
És molt dubtós que això sigui procediment administratiu. De fet, això ho nega el Consell d'Estat, que sigui procediment administratiu comú. Per tant, l'Estat no tindria capacitat per regular-ho. L'Estat pot regular el seu, no? La seva potestat reglamentària, la seva iniciativa legislativa, i les comunitats autònomes ja ho han regulat en l'àmbit de les seves competències. En el cas de Catalunya, la 13-2008, no, pel que fa al sistema de fons, i la 26-2010 pel que fa als aspectes procedimentals. Però a més, inclús encara que consideréssim que sí, per aquest aspecte procedimental podria ser considerat com a procediment, una també molt antiga sentència, la 1589, ja li va dir al legislador estatal que no era procediment comú i que la seva regulació corresponia a les comunitats autònomes. I quina és l'afectació estatutària que es manifesta fora de la que és en bloc, no? La pròpia regulació amb algun aspecte concret? Doncs l'alteració en el sistema de fons que es representa l'article 129.4 i l'1.2 quan exigeix o estableix una reserva de llei per determinats tràmits en el procediment, per la previsió de tràmits de procediment que s'aparten o que són addicionals del procediment comú. És veritat que hi ha el principi de legalitat, i jo no el qüestionaré, però el principi de legalitat és projecte i ha de ser complet per tots els poders públics. Per tant, ja la Generalitat coneix aquest principi i quan faci el desplegament del seu sistema de fons ja seria respectuós amb ell sense que el legislador necessàriament l'imposés. I després la planificació anual prevista al 132. Obliga que tant la iniciativa legislativa com la potestat reglamentària sigui objecte d'una planificació anual. No? És una potestat que correspon al govern. I què passa si aproves un reglament que no està en la planificació anual? Quin valor tindrà aquest vici? Què implicarà? No? Podria condicionar i limitar la capacitat, la potestat reglamentària que correspon al govern de la Generalitat. Règim jurídic. En el règim jurídic, les qüestions també són molt puntuals, les afectacions. Jo us he dit en principi que a l'Estat li correspon les bases i nosaltres desenvolupament, i en aquest àmbit a les afectacions competencials citades abans jo n'afegiria una altra, també l'absència de qualsevol previsió o la mínima sensibilitat en la capacitat que les comunitats autònomes tenen en l'àmbit local. Són contínues les referències a la llei de bases de règim local estatal, però en canvi ignora que les comunitats autònomes, per aquest caràcter bifront, no, que el Tribunal Constitucional ha donat a les relacions entre Estat, comunitats autònomes i àmbit local, tenen també una participació en aquest àmbit. Doncs bé, els dubtes de constitucionalitat són molt puntuals, crec que estic fora de temps ja. El primer dubte que se'ns planteja és l'article 5 en la creació d'òrgans. Condiciona la creació d'òrgans a que no hi hagi duplicitat. No? Bueno, en principi, res a dir. No? És obvi que una administració ha d'intentar ser eficient i, per tant, no crear òrgans que ja assumeixin funcions que té una altra. Ara, aquest principi, aquest control, ens l'ha d'imposar el legislador estatal. Òrgans col·legiats, una major densitat normativa en relació als òrgans col·legiats, però difícilment impugnable. Hi ha la sentència que va dictar el Tribunal Constitucional en relació a la llei 3092, la 5099, va avalar en gran part el desplegament, ja llavors la Generalitat l'havia considerat excessivament intens, de la regulació del règim jurídic dels òrgans col·legiats. Respecte al funcionament i les relacions electròniques en el sector públic, que també es regula en aquesta llei en alguns aspectes, doncs bé, de nou la reutilització de sistemes. Aquí obliga a l'article 145 a que totes les administracions posin a disposició de les altres els sistemes, diguem, que han d'ús de mitjans electrònics que venen usants. Això, òbviament, no gratuïtament, sinó que es pot pactar la compartir els costos. Ara, si tu no optes per usar un d'aquests que han d'estar a disposició de tots, sinó que pretens crear-ne un, també hauràs de demostrar que això és més eficient i, de nou, ens trobem amb la mateixa idea que hem dit abans. Convenis, una gran densitat normativa. Densitat normativa que ha estat també avalada pel Consell de Garanties Estatutàries davant dels dubtes que li va plantejar el Govern de la Generalitat. I només admet que efectivament hi ha la densitat normativa, no impedeix cap desplegament en dos aspectes molt concrets. En
el límit en les pròrrogues, en els convenis, sabeu que quan estableix el contingut, no? Estableix quina és la durada i després diu que les pròrrogues en límit, que no admet modulació, i en la resolució dels convenis. Només cal mirar l'article que preveu la resolució dels convenis per veure que allò no... és un decret directament, no? Ja no per dir una circular, és a dir, ja que quin desplegament vols fer, si et diu quins dies, com, qui, quan, no? Per tant, no admet cap desplegament. Administració institucional. Pel que fa a l'administració institucional, aquí tenim un problema, i és que la llei amb aquest ganes, no, aquesta ansia de ser codificadora, el que fa és introduir regulació que només és per l'Estat en aquesta llei. Per tant, ens obliga a anar buscant, no, contínuament què és per tots, què és només per l'Estat. L'afectació seria en l'article 83 quan regula l'inventari. Ara ha d'haver-hi un inventari de l'administració institucional. Res a dir. És a dir, les bases estatals li permeten la creació d'inventaris. Ara, no obtindran el NIF que permetrà actuar l'òrgan fins que no acrediti la inscripció en el registre, en l'inventari estatal. Clar, això d'alguna manera limita la capacitat organitzativa perquè dependrà de la inscripció que el teu òrgan que tu has creat pugui començar a actuar. Consorcis i fundacions. Aquí el que fa és incorporar a l'àmbit de totes les administracions públiques, pel que fa als consorcis, el que ja va incorporant a l'àmbit local a l'ARSAL. No? I l'únic que el Consell de Garanties ha considerat que efectivament afecta les competències és la priorització, els criteris de priorització sobre a quina administració s'escriuen d'entre les administracions que s'integren en aquest consorci. No estableix uns criteris, però no et permet ni modular quin aplica, sinó que diu que aquest, i si no passes al següent, sinó l'altre. Per tant, et condiciona qualsevol capacitat. I finalment, ja amb el minut que em deu quedar, relacions interadministratives. Incorpora les relacions interadministratives. En gran part no són noves, perquè ja estaven també en algun sentit, alguna regulació trobem a la 3092, no? Sobretot pel que fa a les relacions de col·laboració. No? Les relacions de col·laboració són obligacions entre administracions públiques que s'han d'auxiliar per a l'exercici més eficaç de les seves actuacions. Per tant, la regulació no ens plantejaria problemes. Regula també una altra relació, que són les de cooperació. Les relacions de cooperació han estat definides en el Tribunal Constitucional com relacions pròpies d'un estat autonòmic on actuen diferents administracions i perquè això sigui eficaç han de cooperar entre elles i ho han de fer per això de manera voluntària. Aquesta idea la recull la llei i assenyala alguns dels instruments o dels òrgans a través dels quals es pot articular aquesta cooperació. I en concret es refereix a les conferències sectorials, que ja estava en la llei 3092, i per tant res a dir, és més, en la llei anomenada LOAF, no? El Tribunal Constitucional va dir que corresponia a l'Estat determinar els criteris generals d'aquests òrgans de cooperació, per tant no direm res, però incorpora també les conferències de presidents. Les conferències de presidents és molt discutible que es puguin incorporar en una llei de règim jurídic de l'administració. Les conferències de presidents estan regulades en una ordre, bueno, que dona publicitat a la seva regulació, que es va adoptar per acord d'entre ells, de l'any 2009. I què és? És un màxim òrgan de cooperació política entre el govern d'Espanya i els governs de les comunitats autònomes i les ciutats de Ceuta i Melilla, que té per funció debatre sobre les directrius de polítiques públiques i que reuneix en el Senat. És la, diguem, una manifestació d'aquesta articulació del nostre estat com un estat autonòmic, no? I determinades matèries s'han de debatre al màxim nivell polític. És un òrgan administratiu. La seva funció és administrativa. Estem parlant de cooperació administrativa. El mateix ens passa amb les comissions bilaterals. Les comissions bilaterals, que és un òrgan també de cooperació Estat-Comunitat Autònoma, estan regulades en els estatuts d'autonomia. I ara passen a regular-se amb una llei de règim jurídic de les administracions públiques. No rebaixar molt. En definitiva, dona la impressió de que tracta les comunitats autònomes com a administracions, que sí que són administracions, però són algo més que una administració, i perden gran part d'aquest component polític. I, en definitiva, això, així ràpid i atropellat, és el que jo us volia explicar. I, per tant, la meva crítica és una llei, són dues lleis, amb una clara voluntat codificadora i que, d'alguna manera, han perdut de vista com s'articula i com de variades són les nostres administracions, com s'articulen entre elles amb una voluntat
no? De que allò que era vàlid lluny a l'administració estatal imposar-ho a la resta d'administracions públiques. I ja... Gràcies. Molt bé. Gràcies.